Bé, bones, benvingut a aquest vídeo. Bé, estic a Twitch, tu segurament ho estàs veient des de YouTube, perquè et toca veure-ho, perquè t'ho hem anat i perquè sóc així de dolent i te faig prendre apunts, no? Bé, us explicaré una mica el que heu de fer, val? Heu de fer un Google Sites, llavors, a veure, que es vegi, primer de tot, aquí, a tope. Vale, a la plataforma teniu l'activitat que heu de fer i us diu, què farem? Crear una pàgina web sobre un tema lliure, és a dir, podràs fer una pàgina web del que vulguis, val? Per exemple, un blog de classe, explicant el que has fet, una web d'actualitat, videojocs, esports, una web de relats, curs, etc. Una petita web en el que expliquis algun tema que a tu t'agradi. Però per fer això abans heu de mirar aquest vídeo una mica per saber què heu de fer, no? Bàsicament. Llavors, com crear un Google Sites? Molt bé. Primer, ens anem al nostre Drive. Per anar al nostre Drive, recordo, al navegador poseu drive.google.com i automàticament us portarà al vostre Drive. D'acord? Molt bé. Perfecte. I per fer-ho anar, ho veieu, no? Perfecte. Doncs a nou, i un cop esteu a nou, li doneu clic, i a formularis de Google no, a més, i a més Google Sites, aquí, Google Sites, perfecte. Llavors, a Google Sites, doncs, el que us permet fer és això, una web. Automàticament, ara ja esteu a l'editor. Primer de tot, què farem? A lloc web sense títol, posarem el nostre nom i el nostre cognom. En el meu cas, Albert Garriga. I dono Enter. Clic. Perfecte. I ara el títol de la teva pàgina doncs pot ser del que vulguis. Jo, com sóc molt fan del Lleida, per exemple, doncs Lleida Esportiu. És el tema que faré, no? Lleida Esportiu. Perfecte. Dit això, molt bé, ja tenim un títol, ja tenim els primers passos. Primera cosa que em demana és un vídeo de YouTube a la pàgina principal. Doncs aquesta és la pàgina principal. Perfecte. Què podem fer? Doncs aquí tenim uns dissenys. Dissenys, això d'aquí són imatges, text, és a dir, podem jugar amb això, no? En el meu cas, doncs mireu, aquesta a mi m'agrada. Molt bé. Un disseny, vamos ahí. Llavors em demana un vídeo de YouTube. Doncs, si dono clic aquí, doncs puc afegir el vídeo aquí, YouTube, per exemple, no? YouTube. Molt bé. I ara aquí ho puc buscar directament, per exemple, himne de Lleida. Ja està, ja el tinc. Puc posar-lo, no? Per exemple, clic i selecciona. Clic. Molt bé, un cop tinc això, doncs ja tinc la primera part feta. Anem a la segona. Una imatge que tingui un enllaç a una altra pàgina web a la pàgina principal. Per tant, una imatge que ens porti a un altre web. Doncs, bueno, això podem afegir-ho aquí mateix o podem afegir-ho a sota com vulguem. Si volguéssim afegir-ho a sota seria tan fàcil com anar-nos aquí, veieu? Si li dono clic a alguna d'aquestes opcions, alguna d'elles és imatges, gràfics, ens apareix la imatge a sota, aquí imatges, però ens apareix la imatge a sota, però jo ho vull posar aquí. Per què? Perquè sí. Llavors li dono clic i llavors selecciona una imatge o penja una imatge, no? Selecciona una imatge, per exemple. Llavors, clar, si jo la vull posar, una forma molt ràpida és anar a Google, Lleida Esportiu, i ho poso a imatges, per exemple, que tinc moltes imatges que puc agafar. Una d'elles pot ser, no sé, la del logotip de Lleida. I ara, botó dret, copiar direcció d'imatge, aquí, botó esquerre, ja tinc la imatge copiada, o sigui, l'enllaç de la imatge, me torno a Google Sites, per URL, que això vol dir enllaç, i dono clic, i aquí enganxo, pego la imatge, i insereixo una imatge. Si no ens surt la imatge o ens surt algun text en vermell, això vol dir que aquella imatge no la podem afegir aquí, d'acord? Ens dona algun problema. Bueno, busquem una altra i la posem, o ens la descarreguem i la pengem. Ja la tenim aquí. Si volguéssim que s'ajusti una mica la imatge, veieu que aquí la retalla una mica, doncs clic i automàticament ens ho posa una mica el tamany de la imatge. Que no volem tota? Doncs aquí, bueno, no sé si ho heu vist, però l'he donat aquí. Doncs, per exemple, podria encara retallar més, si volgués. Aquí, per exemple, fem zoom.
aquí, puc moure-ho, per exemple, i m'ho retalla com vulgui. Perfecte. Però em diu una imatge que porti a una altra imatge, no? A un altre enllaç. Doncs clic, veieu aquí que ja insereix un enllaç, donem clic, i ara ens anem a buscar un enllaç d'internet. Per exemple, Lleida Esportiu, doncs no sé, no sé, aquí, no? L'enllaç de la Viquipèdia, per exemple. Que podeu fer el que vulgueu, bàsicament he de complir això, però ja està. Català, no sé, doncs em vaig aquí dalt, Ctrl X, això vol dir copiar, o botó dret, copiar, etc. I aquí, botó esquerre, per exemple, pegar, o Ctrl V. Llavors ara, quan li doni clic a aquesta imatge, em portarà aquí. Vale? Molt bé. Perfecte. Doncs què més em demana? Va, un carrusel d'imatges a la pàgina principal. Perfecte. Doncs un carrusel. Per fer un carrusel, veieu aquí, carrusel d'imatges. Llavors aquí li dono clic i ara han de tenir dues imatges. Un carrusel és com una galeria de fotografies. Que jo tinc la imatge descarregada i la vull penjar aquí, doncs penjo una imatge i la buscaríem a descargues. Que la vull agafar d'internet, doncs com hem fet fins ara? Doncs, per exemple, per URL, i ara podríem anar a buscar imatges. Jo ara vaig una mica ràpid perquè ja us he ensenyat com fer-ho, però bueno, és exactament el mateix, doncs no sé, busco imatges que m'interessin, no? Copiar direcció d'imatge. Aquí en tenim una, per exemple. Ens hem d'assegurar sempre que aquestes imatges les hauríem de poder fer servir. Com és una activitat de classe, al principi no ens dona molt problema. Imatge, perfecte. Selecciono una altra imatge. No sé, aquesta mateixa. Ens hem d'esperar una mica que carregui perquè si no ens pot donar problemes. I el mateix, no? URL i això. Perfecte. I ara, com veieu, doncs tenim un carrusel d'imatges, no? Mira, podem fins i tot ampliar-ho i això ho podran anar passant, com a Instagram, igual. Estic mirant a veure si hi ha una manera de centrar-ho. Crec que sí. Bueno, podem ficar-hi fins i tot un color aquí o una imatge de fons en aquest punt, veus? Dalt, blanc, aquí i tal, blau, podem ficar fins i tot, no sé, una imatge de fons en aquest espai, en aquest lloc, no? Podem fer moltes coses, podem fer moltes i moltes coses. Fins i tot podem fer que aquí hi hagi un text, no? Hola! O dona'm clic. I quan doni clic, doncs que aquí aparegui alguna cosa. Benvingut a la meva pàgina web. Vale. Quan doni clic, apareixerà això. Això és un grup replegable. Però hi ha un munt de coses, podeu anar familiaritzant-vos. Però hem fet una altra obligatòria, que és aquesta, un carrusel d'imatges. Una altra cosa obligatòria que ha d'haver-hi. Posar una imatge a l'encapçalament, encabezado. L'encapçalament és això d'aquí. Llavors, hem de posar una imatge. Com fer-ho? Seleccionem una imatge exactament igual que hem fet fins ara, però aquí fins i tot podem afegir una imatge que vulguem, podem cercar-la a internet, doncs per exemple Lleida, per no haver d'anar... Aquí en tenim una. O podem afegir una que ens dona Google, genèrica. Doncs jo per exemple, Lleida, i poso aquesta mateixa. Selecciona, i en principi s'hauria de carregar, veus? Molt bé. Perfecte. Tipus de capçalera. Podem posar que es vegi més la imatge, que es vegi menys, que es vegi així petiteta, o que es vegi només el títol. Aquesta no la feu, perquè us estic demanant que es vegi una imatge de fons. Vale? Important. Què més? I ara un mapa, opció Google Maps. Sí, no? Opció Google Maps. Perfecte. Llavors, una opció és o posar-la aquí, mapa, o bé posar-ho aquí sota. Si volgués posar-ho aquí sota, doncs mapa, i aquí seria l'opció de, per exemple, posar Lleida. Veus? Podem posar-ho... I fins i tot ho podem moure, si volem posar al centre, veieu? Si ho mantinc apretat, posar-ho aquí,
posar-ho aquí al centre també, o fins i tot, si volgués, em sembla que ho puc ficar fins i tot aquí. Si veus? Puc posar cantó, puc moure-ho com vulgui. Vale. Hi ha una altra opció, i això ja és més opcional, que és la de fer un mapa personalitzat. O sigui, de posar aquí un mapa marcant coses, indicant rutes, etc. Això sí ens interessa. Llavors us ensenyaré com fer-ho, bàsicament per si us apeteix. Llavors anirem una altra vegada al Drive, nou, més, Google My Maps. I aquí crearem un mapa personalitzat, un mapa seguint un estil. No? Anem al lloc que voldrem editar, en el meu cas és Lleida, ja no havia creat, no, vale. Teníem això, vale, ok. I ara aquí podem marcar cosetes, doncs en el meu cas marcaré, no sé, anem a afegir un marcador, afegeix un marcador, i ens anem, bé, ara tinc així, no? El camp de Lleida està més o menys per aquí, si no em falla la memòria, doncs el camp, el camp del Lleida. Puc afegir informació, un camp de futbol del millor equip del món. Puc afegir una imatge si vull també. La puc arrossegar o bé la puc afegir. Perfecte. Molt bé, és un marcador. Vale. Si li dono clic, fins i tot puc canviar-li el color, ficar-li un símbol, aquest d'aquí, un color que vulgui. Molt bé. Fins i tot em sembla que puc indicar indicacions per arribar fins aquí. Veieu que aquí em surt el camp de Lleida, doncs puc posar Barcelona, qualsevol direcció, i automàticament en aquest mapa tinc el camp del millor equip del món, Lleida. Perfecte. Què més coses puc fer? Doncs puc dibuixar, afegir indicacions, hi ha una opció, a veure si la trobo, aquí, vale, això és la fora. Puc afegir una capa, i en aquesta capa hi ha una manera de, a veure si ho trobo, dibuixar una línia aquí. Afegeix una línia o una forma. Veieu aquí? Doncs puc, per exemple, clic, clac, clic, clac i clic. I aquí puc afegir la ciutat de Lleida. Això si li canvio el color, doncs ara tinc un mapa que no només em marca indicacions de com anar d'un punt a l'altre, sinó que també em fa diferents colors en relació al que vull explicar. I aquí fins i tot podria ficar informació sobre Lleida. Vale? Molt bé. Puc fer el que vulgui. Llavors, posem un títol, Google Maps per la web. Molt bé. Podem fer més coses, si busqueu informació a internet, doncs podreu fer una mica el que vulgueu, això és el més bàsic. Llavors, clic, i ara, per exemple, tenim el mapa aquest que ja ens venia donat de Google Maps, llavors podem fins i tot, doncs, aquí podem afegir el mapa que hem creat. Llavors anem a mapa, els meus mapes, i aquí tenim un Google Maps per la web, que és el que hem fet. Llavors en un moment es carga. Perfecte. Bueno, doncs ara què més ens falta? Doncs 5 pàgines web diferents com a mínim dins del mateix site. Això vol dir, això és la pàgina principal, però nosaltres doncs hem de crear com diferents parts en aquesta web, no només ens quedarem aquí. Llavors, si donem aquí a pàgina nova, podem fer una pàgina que siguin els jugadors. Podem fer una altra que sigui història sobre el club. Un altre que pugui ser els premis que ha rebut, premis que ha rebut. Què més? Reportatges, fiquem tot de vídeos, per exemple. 3, 4, vinga, em falta una més. No sé, aficionats. Veieu? I ara tinc com diferents apartats.
sobre els jugadors. Doncs ara, per exemple, aquí podria afegir, doncs anem a insereix, val? Insereix i anem a editar aquesta web. Doncs podem afegir, per exemple, una taula de continguts. Si dono clic, afegeix títols i apareixen a la taula de continguts. Val? Doncs aquí em permet... A veure si em deixa... Clic, clic, clic. Epa, no? Aquí. A veure, no em deixes. No em deixes. Bueno, ho podem fer amb text, no passa res. Doncs podem afegir, per exemple, un quadre de text, aquí. Llavors aquí, si afegeixo els jugadors, i ara me'n vaig aquí baix, i li dono, per exemple, aquí, doncs, el porter, el defensa, podem anar fent. Què més podem afegir? Doncs podem afegir això, dissenys ja personalitzats. Aquí podríem posar la imatge del jugador, per exemple, i a sota una mica d'informació sobre ell. Què més? Podem afegir calendaris, mapes, presentacions de Google, botons, el que vulguem. Llavors hem d'anar editant una mica aquestes i ficant informació. Ficant una mica d'informació. Un cop tenim tot això fet, tenim editades les pàgines i tenim editada la pàgina principal, podem afegir un logotip, és a dir, podem ficar un logo, si volguéssim, podem fer un munt de coses. Per visualitzar com ens quedarà, si donem clic aquí, podem veure que el qui accedeixi mitjançant l'ordinador doncs veurà més o menys així, i que fins i tot, quan vagi als diferents apartats, doncs el que veurà, no, història del club, veus, aquí com no hem fet res, no surt. Com es veurà des del mòbil, telèfon, doncs ho veurà així, clar, accedir, pàgina principal, accedeixi, tot estigui correcte, veieu, això que us he dit abans, el carrusel, és, si em deixa, no em deixa, aquí veus, com a Instagram, no? Es pots anar passant i tal. Molt bé, tauleta, així. Donem aquí clic, quan no volem previsualitzar, i ara la part més important, i la part més important és com compartir-ho amb mi, com fer-m'ho arribar. Llavors anem a publicar, abans d'això, perdó, temes, i aquí podeu ficar el disseny que vulgueu, per exemple, i podeu canviar el color, uniforme, per exemple, aquest d'aquí, perfecte. Molt bé, publica, anem a enviar-ho ja, publica, i posem l'adreça web. L'adreça web, si us plau, fiqueu Albert Garriga, el vostre nom i el vostre cognom, millor. Ja l'he fet servir, jo l'he fet servir prèviament per una cosa, un experiment que he fet. Llavors, aquí, per evitar problemes, jo us recomano que aneu a gestionar, els enllaços varien. Li doneu a canvia, i això, entès, o sigui, el que tu diguis. Li doneu a tothom que tingui l'enllaç. No, espera, això no. No. Això d'aquí. Això res. Lloc web públic, res. Si el lloc web està públic, no heu de fer res. Si estigués privat, li doneu a públic. Llavors, això d'aquí ja t'ha creat el Google Sites, llavors farem això d'aquí, publica, clic, perfecte, llavors ara ja està publicat. Llavors, com fer-me-la arribar? Veieu aquí que hi ha com un enllaç? Doncs copia l'enllaç del lloc publicat, o sigui, li doneu clic aquí i aquest és l'enllaç que m'heu d'enviar. Com fer-ho? Copia l'enllaç, ara el tenim guardat, el tenim per enviar, ens anem a la plataforma i el fem arribar. Simplement l'enganxem. Bàsicament us sortirà aquí sota envia la tramesa, li doneu clic dret i pegueu l'enllaç. Per vigilar faltes d'ortografia, que també les miraré, us he posat un enllaç, que és aquest d'aquí, softcatalà.org/corrector. Ho teniu a també Google, softcatalà corrector. I aquí, per exemple, si enganxem, això és la web que haurem d'enganxar, no? Però imagineu-vos que tenim un text que volem corregir, doncs no sé, ja el tenim desat, el pegaríem i sortiria aquí, no? Però, jo què sé, mira, faltes d'ortografia horribles.
exemple, i jo no sé si està ben escrit, no? Pues, revisa i ara em surt totes les faltes. Fins i tot el número de paraules. Molt bé, doncs donaríem clic dret i ara ja anem corregint una mica els errors que puguin haver. Vale? Ho peguem, ho copiem i ho enganxem a la web i ja està. Ho enganxaríem on ho vulguem, no? Per exemple aquí. Vale. Vale. Abans de fer-me-la arribar, aquí teniu com un test d'autoavaluació, una mica per comprovar que tot estigui correcte, d'acord? Bueno, abans de pujar-ho i abans de compartir-ho, reviseu que tots els criteris, que són aquests d'aquí, en realitat, doncs els estigueu fets i us poseu com una nota, d'acord? I bé, en principi ja està. Es pot complicar molt més, però això és el bàsic. A partir d'aquí ja m'aneu preguntant i ho anem fent més xulo. Ja us dic que el tema és lliure i així que adelante las hachas. Podeu fer el que vegueu, d'acord? Res més, ens veiem a classe.